Aquest és Oriol. Estava veient un vídeo i li ha sortit un anunci. I ha decidit veure. No és millor que els animals creixin en llibertat? Al primer món, l'aigua regeix sense control, mentre que al tercer món la carreguen amb molt d'esforç. Anar a treballar per a alguns és un repte. No hi ha camins per a tots. L'aigua i la terra, els dos fluids essencials dels que depèn la vida, són convertits en llaunes globals de brusa. Després de veure el vídeo, l'Oriol li va fer mal al cap. No es pot creure que això estigui passant, però això vol que la gent sigui conscient del que està passant. Sé tu el canvi que vols veure en el món.